Amb l'enfrontament per parelles es va donar inici a la darrera jornada del quadrangular internacional FIPA que es va disputar al Pitch Empat Lleida. Les quatre seleccions que van competir van ser França, que defenia el títol, Galícia, Andorra i Catalunya. El cap de setmana va estar marcat per una forta calor que des de primera hora feia més dura la competició. A la final van arribar l'equip català i el francès. De l'enfrontament per parelles va sortir guanyador l'anfitrió amb 3 punts a 1. Mancava la final individual, d'on Catalunya, per aconseguir el títol, havia de sumar 3 punts i mig més. L'equip català va estar format per Paco Salido, Eric Puig, Jordi Serra, David Soler, Emili Sant Martín, Rafa Ramos, Marta Ferrés i Darío Silva. Els criteris d'aquest any de la selecció han estat el primer i segon classificat del match play, primer i segon de l'absolut, primer i segon del rànquing i un juvenil. Vaig fer segon al campionat de Catalunya Match Play i al final sempre és un orgull poder jugar amb la selecció catalana, que tenim, bueno, és una gran família i per mi és un orgull poder-me haver classificat segons criteris i absoluts, sense tenir en compte el tema femení. A mi, personalment, m'encanta jugar per equips. Crec que dintre de la individualitat de l'esport, per mi, les millors competicions són les que juguem per equips, perquè al final, per mi, el Pitch Empat és una família i què millor que compartir-ho amb els amics, les competicions. Els primers 3 punts es guanyaven còmodament per Eric Puig i pels debutants Rafa Ramos i Darío Silva, restant únicament mig punt per obtenir de 3 partits que restaven en joc. L'any passat ja tenia entès que a França ens van guanyar, a Galícia, i la veritat que han sigut un rival molt fort, però considero també que l'equip que ha vingut de Catalunya ens ha agafat a tots en un molt bon moment de forma, i jo crec que ha sigut la clau, perquè realment ens ho han ficat molt difícil, els francesos, i han estat un rival digne de la final, molt disputada, la veritat. Finalment s'aconseguia un punt per en David Soler i 2 mitjos punts per Jordi Serra i Paco Salido, després que empatessin els seus partits. El resultat final va ser de Catalunya 8, França 4, completant el podi Andorra, que es va imposar amb claredat davant Galícia. A l'entrega de premis, com és tradicional, el capità francès, com a vigents campions, feia entrega de la Copa Perpètua al capità català. La competició de caràcter anual es jugarà l'any vinent a Andorra.